pressupostària i abarca dos aspectes. Un aspecte té a veure amb els diferents moments del dia a dia del curs escolar. Per exemple, som un centre acollidor, acollim les noves famílies, alumnes, professionals. Aquesta acollida s'ubica a l'inici de curs, però d'igual manera també es fa quan arribi algun membre nou durant el curs. Per altra banda, l'altre aspecte que recull el projecte de convivència té a veure amb la planificació de les diferents actuacions dels tres àmbits escolars, que són l'aula, el centre i l'entorn. A nivell d'aula oferim dues optatives, la d'habilitats socials i la de mediació, amb l'objectiu de reforçar les competències personals i socials que ja es venen treballant de forma transversal a través de les diferents matèries. A nivell de centre oferim el servei de mediació, amb l'objectiu de promoure la resolució de conflictes del dia a dia de manera dialogada. En una trobada de mediació es dona un procés de comunicació a través del qual les dues persones implicades en un conflicte poden aportar el seu punt de vista, poden compartir inquietuds, poden compartir les seves necessitats, amb l'objectiu d'arribar a un acord, amb l'ajuda d'una tercera persona neutral, que és el mediador o mediadora. I per últim, a nivell d'entorn, oferim el servei comunitari a l'alumnat de quart d'ESO a través de la metodologia d'aprenentatge per cervell. Els alumnes de quart, a la vegada que estan aprenent i practicant una sèrie de competències personals i socials, estan oferint un servei autèntic a la comunitat de Cervera. Actualment estan col·laborant amb entitats com la Creu Roja, Càritas i les diferents escoles d'infantil i primària del municipi. Per últim, comentar que estem molt satisfets de formar part de la xarxa de centres per la convivència i de poder aplicar el programa HAPPY des de les diferents tutories de l'ESO per treballar les competències emocionals.